Quan truquem per telèfon no totes les trucades tenen el mateix preu, així com no és el mateix trucar a un fix o a un mòbil, tampoc és el mateix trucar a un número que tingui com a prefix un 803, un 806, un 807 o un 905. Aquests són els que s'anomenen telèfons de tarifació addicional. Això significa que al trucar els números amb aquests prefixos o a l'enviar un missatge de text per demanar la prestació d'un servei, se'ns cobrarà un import superior al normal. Les companyies que ofereixen aquests serveis tenen l'obligació d'informar sobre les tarifes de les trucades o els missatges. Si truquem a un número que comenci, per exemple, amb el prefix 907, els primers 15 segons de la trucada han de ser gratuïts, ja que és el temps en què hem de sentir un missatge de veu que informa els usuaris sobre el preu màxim per minut que se'ls cobrarà a continuació. Si es pengen al transcurs d'aquests 15 segons, la companyia té l'obligació de no cobrar l'import de la trucada. En canvi, si l'usuari accepta les condicions de què ha estat informat i es manté la trucada, aquest import se li sumarà a la factura mensual de la seva companyia de telèfon. A l'usuari o al ciutadà, la facturació del conjunt del servei se la fa al seu operador local, que és qui emet factura, i després aquest operador local ja li trasllada gran part d'aquests ingressos al prestador del servei de tarificació addicional. De totes maneres, nosaltres a la nostra factura sempre ens quedarà recollit quina part és en concepte de trucada o d'enviament de missatge de text i quina part és corresponent al servei de tarificació addicional. En el cas dels missatges de text, s'anomena SMS Premium a tot aquell missatge que s'envia a un número de telèfon de 5 o 6 xifres per rebre un servei d'informació, comunicació o entreteniment. És el cas, per exemple, dels missatges de text que s'envien a un programa de televisió. Sempre que es demani la participació de l'audiència, ja sigui per una votació o per comentar alguna informació, ha de constar en pantalla el preu final per missatge o el preu màxim per minut en cas de les trucades. És molt important parar molta atenció als preus d'aquests serveis, ja que les tarifes acostumen a ser bastant altes i abusar-ne pot fer créixer considerablement la factura del telèfon. És per aquest motiu que és imprescindible comprovar que els conceptes de trucada que consten a la factura del telèfon es corresponen als serveis que hem sol·licitat mitjançant els números de tarifació addicional. El primer que han de fer, un cop hagin rebut la factura, si troben alguna incidència que no estigui bé, és posar-se en contacte amb l'operador. I l'operador li ha de diferenciar la part d'operador i la part de prestador del servei. I per no tenir problemes, perquè no hi hagi un tall del subministre, s'ha de pagar la part de l'operador, deixar pendent la part del proveïdor i llavors plantejar una reclamació, que normalment es fa a través d'una mediació o d'un arbitratge. De totes maneres, sempre que l'usuari ho sol·liciti, pot demanar la desconnexió d'aquests números telefònics de forma gratuïta, simplement comunicant-ho a la seva companyia de telèfon. Per més informació, podeu adreçar-vos al web www.consum.cat.